Maria Isabel Cazorla és la candidata a la Sindicatura Municipal de Greuges que més vots ha rebut de la ciutadania, 1.169 suports en total. És el resultat del recopte públic d'aquesta mateixa tarda. Dos dels vuit candidats, Joan Tamayo i David Lobo, han retirat la seva candidatura per presumptes irregularitats en el procés participatiu. Bona nit. El cotxe elèctric de l'equip d'estudiants de l'OPC, l'EcoRZ, ha sumat una altra victòria a Austràlia aquest cap de setmana. Era l'únic representant europeu a la competició i ha aconseguit el premi al millor disseny i la tercera posició en eficiència, acceleració i pla de negoci, el Monoplaça Terrassenc acaba la temporada com el millor de l'estat de la Fórmula Student i està classificat entre els 10 millors de tot el món. I en esports, empat a un del Terrassa Futbol Club al camp de la pobla de Mafumet. Els agarencs tanquen l'any sense guanyar fora de casa. Joel ha avançat els d'Agustín Vaques en el primer temps, però Rodri ha empatat en el segon des del punt de penal. El Terrassa és cinquè a cinc punts del play-off. Maria Isabel Cazorla és la candidata a la sindicatura municipal de Greuges que més vots ha rebut de la ciutadania. 1.169 suports en total, presencials i telemàtics. Aquest resultat s'ha donat a conèixer aquesta tarda en un acte públic de recompte celebrat a l'Ajuntament. Dos dels vuit candidats, Joan Tamayo i David Lobo, han retirat la seva candidatura per presumptes irregularitats en el procés participatiu. Dijous hi ha convocada una reunió extraordinària de la Comissió Informativa en matèria de transparència per analitzar el tema. Dissabte, l'Observatori Ciutadà Municipal ja havia reivindicat davant l'Ajuntament l'anul·lació del procés participatiu per a escollir el nou síndic o la nova síndica. Han denunciat que el govern municipal no ha posat en marxa la comissió de control i seguiment que pertoca i que algunes candidatures han rebut vots de forma fraudulenta. Sí, sí, sí clam de l'Observatori Ciutadà Municipal davant l'Ajuntament de Terrassa per demanar la nulitat del procés d'elecció de la nova sindicatura de Greuges. Assenyalen que algunes candidatures han rebut vots de forma fraudulenta. Haurien recollit dades de ciutadans de Terrassa, com ara el seu nom, el DNI, la data de naixement, i haurien creat un correu electrònic per emetre el vot per ells. Des de l'Observatori es denuncia que l'Ajuntament no ha posat en marxa la comissió de control i seguiment que pertocava en compliment de la llei de consultes no referendàries i sol·liciten una auditoria que detecti el nivell d'usurpació de la personalitat que es pot haver produït en el vot electrònic. el frau és molt fàcil. Diu, qualsevol llistat de, de, de noms i dates de, naixement i de neix es pot crear un correu i votar per una tercera persona només obtenint aquestes dates. No hi ha cap procediment previst per controlar que això no passi. Hem posat llistats a peluqueries, tot puesto, les han agafat, i després de cop apareixen les votacions. Doncs això ens sembla perquè, que per una institució com, com la o el la síndica de Greuja això no és gaire, no sé, entre cometes, no ètic. ètic eh? No és que l'Ajuntament no en sàpiga de fer un procediment en garanties. Volem entendre com arriben a fer un procediment amb la consciència, se suposa que tenen, de que és un procediment que no està blindat, que no té garanties i que és, és, és possible el frau. Que volem entendre-ho i volem donar responsabilitats. La forma en què s'ha organitzat el vot presencial també és una de les qüestions que posen en entredit des de l'Observatori. Denuncien que no s'han nomenat representants que controlin la mesa disponible, situada a la plaça d'Idó, i lamenten que aquesta mesa sigui l'únic punt on els ciutadans poden votar presencialment. Hauríem de posar-se més taules i menys sistema de vot electrònic, això limita la participació de la gent que està als barris, de la gent gran, que podria haver participat en, aquest, en, aquest, en aquesta votació. Des de l'Observatori Ciutadà esperen que els grups polítics el citin per la Junta de Portaveus, que serà l'òrgan que analitzarà els resultats de la votació al càrrec de síndic de Greuges. Apropar la innovació a la ciutadania i posicionar Terrassa com una de les capitals de referència. Amb aquesta intenció neixen els Premis Montconill a la innovació. L'Ajuntament de Terrassa convoca la primera edició dels Premis Montconill a la innovació. L'objectiu d'aquests guardons és apropar la innovació a la ciutadania, així com posicionar la ciutat com una de les capitals de la innovació a Catalunya i a la resta d'Espanya. Volem explicar als ciutadans què és la innovació social, què és la innovació cultural, què és la innovació empresarial, la innovació en salut i la innovació en tots els àmbits àmbits possibles i al mateix temps volem projectar el vincle al màxim nivell de Terrassa amb la innovació. I per aquest motiu, Vallarta refereix a la tasca feta fins ara en aquest àmbit, com en el Pla de la Innovació de 2007 i la distinció de Terrassa com a ciutat de la ciència i la innovació el 2010. Els Premis Montconill tindran dues categories, una local i una d'empresa, tot i que en properes edicions la intenció és ampliar-les. El disseny dels guardons ha anat a càrrec de l'artista terrasenca Anna Taratiel, que ha estudiat els elements distintius de l'arquitecte modernista per crear un joc amb els més moderns. Vam agafar un tipus de material també que recordés el futur, com és aquest matraquilat groc fluorescent, i també una part més tradicional, com el peu de fusta. Combinats d'aquesta forma, m'abocava doncs, el que seria el, el, el tipus de premis. El lliurament dels premis sense dotació econòmica es farà el 9 de febrer a les 6 de la tarda al Teatre Principal. L'acte comptarà amb la conferència del psiconeuroimmunòleg, nutricionista i fisioterapeuta Xevi Verdaguer, que parlarà de la salut emocional. L'EQRZ, el cotxe elèctric dels estudiants de l'OPC, ha sumat una altra victòria a Austràlia aquest cap de setmana. El monoplaça terrassenc acaba la temporada com el millor de l'estat de la fórmula student i està classificat entre els 10 millors de tot el món. Després de deixar la seva empremta campiona a mig món en els darrers cursos, l'equip UPC Eco Racing ha triomfat a Austràlia aquest cap de setmana. El grup d'estudiants ha guanyat la competició de Fórmula Student a la categoria de cotxes elèctrics. Entre els 32 grups participants procedents de 25 països, l'equip SIA ha estat el que més vegades ha pujat al podi. Amb aquesta victòria, l'equip d'estudiants completa la temporada de competicions a les quals han participat. L'UPC Eco Racing, amb el seu monoplaça elèctric Eco R7, ha aconseguit el premi al millor disseny i ha obtingut la tercera posició en eficiència, acceleració i pla de negoci. A més, ha estat valorat com l'equip amb millor rendiment en relació entre el nombre de components i els punts aconseguits. En aquesta ocasió, dels 40 estudiants que formen l'equip, 11 han viatjat amb el Murne i han estat els únics estudiants europeus en aquesta competició. D'aquesta manera, els estudiants han pujat al podi en les tres competicions anteriors, les més exigents i prestigioses de la fórmula Student. L'UPC Eco Racing i el seu monoplaça Eco r és un projecte emmarcat en el programa Inspire de l'ESEIAT, al seu triomf a la competició australiana s'assumen els diversos premis i reconeixements que ha obtingut l'equip Eco Racing des del 2008. Aquest matí, una delegació de la Junta Directiva del Consell de Joves de Terrassa, encapçalada per la seva presidenta, Patri Reche, ha visitat l'Ajuntament per reunir-se amb l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar. Durant la trobada a la seu d'Alcaldia s'han tractat diversos temes, entre els quals destaquen els canvis en l'organització del Jove de la Festa Major de l'any que ve. El Consell de Joves ha proposat canviar l'ubicació actual per millorar-ne la qualitat. La idea és continuar fent els concerts al Parc de Vallparadís però no en el torrent de les Bruixes, sinó en la part baixa de la zona verda, per donar més visibilitat a l'activitat i guanyar espai d'escenari. També es vol reduir el nombre de grups i millorar la qualitat de les actuacions. Una comissió ciutadana vetllarà pel compliment de la Carta dels Drets Humans. En un acte institucional, el consistori signarà dijous un conveni amb la plataforma Espai per la Defensa dels Drets Humans i Socials de Terrassa. També s'ha organitzat una actuació a la plaça del Vapor Ventalló. L'Ajuntament de Terrassa s'assuma a la commemoració del Dia dels Drets Humans amb la Constitució de la Comissió Ciutadana de Seguiment i Impuls de la Carta Europea de Salvaguarda dels Drets Humans. Per fer-ho, el consistori signarà dijous a la tarda un conveni amb la plataforma Espai per la Defensa dels Drets Humans i Socials de Terrassa. L'acte comptarà amb una conferència del president de l'Institut dels Drets Humans de Catalunya, David Bondia, sobre el paper que tenen les ciutats en la defensa d'aquests drets fonamentals. A més s'ha organitzat una actuació per a tots els públics a la Plaça del Vapor Ventalló. La interpretació anirà a càrrec de l'alumnat dels batxillerats artístics dels instituts Torre del Palau i Vila de Cavalls. L'acompanyament musical el farà un quintet de metall del Conservatori de Terrassa. La iniciativa s'enmarca en els compromisos aprovats en el ple municipal l'any 2000. Amb aquesta comissió, Terrassa se situa com una de les ciutats pioneres a l'Estat en emprendre accions de defensa i vetlla de la Carta Magna dels Drets Humans. I obrim la pàgina esportiva amb el nostre company Joan Gutiérrez. Benvingut, Joan. Bona nit, Lourdes. Comencem parlant de futbol? Comencem parlant de futbol, perquè, eh? del Terrassa, perquè ja s'acaba aquest 2016 i ja veuràs que no amb bons resultats pel que fa als partits fora de casa. El Terrassa s'acomiadarà del 2016 amb una estadística que no és gens lloable. No ha sabut guanyar fora de l'Olímpic comptant els partits de la temporada passada i els 18 d'aquesta. Ahir els d'Agustín Paques van tenir una bona oportunitat per acabar amb aquesta mala però van acabar empatant a un al camp de la Pobla de Mafumet. Els agrencs són cinquens a cinc punts del play-off. El Terrassa Futbol Club tancarà el 2016 sense guanyar lluny de l'estadi olímpic. Aquest diumenge, els d'Agustín Vaques han desaprofitat una bona oportunitat de trencar amb aquesta estadística el no passat a l'empat a un amb la pobla de Mafumet. I això que els agrencs s'han avançat en el marcador tres minuts abans del descans, quan el defensa Joel ha rematat de cap al fons de la porteria una bona centrada de Belilles. En el segon temps, la pobla ha estirat línies i ha equilibrat de nou el partit en el minut 68, quan Rodri ha superat Ortega des del punt de penal. El porter del Terrassa, amb les seves intervencions finals, ha salvat un punt per al seu equip. Els jugadors han hecho un trabajo espectacular durante todo el partido. En la segunda parte quizá más defensivo, veo que el, el rival pues ha arriesgado y, y tenía necesidad de estar más arriba, y apretando más y, y, y bueno, te sabe te sabe mal porque jo bueno, yo creo que hoy era el día que que podíamos haber conseguido una buena victoria a domicilio y, y dar un golpe en la mesa, per bueno, para presentarnos a candidatura ara que prácticamente estábamos acabando la la primera vuelta, por lo tanto, pues bueno, un poquito amargo, pero pero también consciente de que de que el rival pues bueno, tiene jugadores de un nivel muy alto que posiblemente muy prontito los veremos jugando en el fútbol profesional y que bueno, y que el equipo ha hecho un trabajo espectacular. El Terrassa puja fins a la cinquena plaça, però els llocs de play-off descents s'allunyen i ja es troben a cinc punts. Diumenge s'acomiadarà de l'any rebent la visita del Cerdanyola. La trajectòria del Terrassa no està sent tan brillant com la del seu tiller Pepe Mármol, una persona que es fa estimar dins i fora del món del futbol i també de l'esport en general. Després de 43 anys de dedicació exclusiva al Club Agarenc, Pepe Mármol rebrà demà a la tarda un merescut en reconeixement al Saló de Sessions de l'Ajuntament. Allà se li lliurarà la medalla de la ciutat a l'esperit esportiu, no només per les, taques, les tasques realitzades al club i a l'estadi olímpic, sinó també per per les seves obligacions professionals en bé de l'esport i de la ciutat. La glossa de l'acte anirà a càrrec d'un exjugador i exentrenador del Terrassa i amic íntim del homenatjat, l'agarenc Miquel Olmo. També està portant una temporada més que notable l'equip masculí de waterpolo del Club Natació Terrassa, que es consolida a la segona posició de la Divisió d'Honor després de guanyar dissabte el Barcelona per 7 a 4. És la vuitena victòria consecutiva dels agarencs. Dissabte, els de Didac Covacho s'acomiadaran del 2016 visitant la piscina del Navarra. El Club Natació Terrassa, des de la derrota contra l'Atlètic Barcelonet a la primera jornada, compta els partits amb victòries. Aquest dissabte ha sumat ja la vuitena consecutiva que li permet mantenir distàncies amb el Sabadell en la lluita per la segona posició. La víctima aquest cop ha estat un combatiu Club Natació Barcelona que, amb prou feines però, ha pogut inquietar el Terrassa, molt segur de les seves possibilitats. I això que els visitants s'han avançat al marcador. L'equip de Dida Covacho ha reaccionat de seguida i ha remuntat amb tres gols consecutius. El Barcelona aconseguiria retallar distàncies i guanyar el segon quart amb 3 a 2 al marcador. En el segon i el tercer període, el Terrassa ha ampliat l'avantatge amb dos gols més fins a aconseguir un marge que donava tranquil·litat per afrontar l'últim període que acabaria amb el 7 a 4 definitiu. Estan competint molt bé, sobretot a casa, els partits importants ja els rivals directes. Els hem tingut aquí a casa i els hem tret, tots els partits els hem tret bé. Han sigut partits molt igualats, però bueno, ja, ja d'això es tracta. No? i De moment, bueno, continuem segons bueno, pues hem d'aprofitar, no? hem d'anar carregant la motxilla de, de, dels, dels punts aquests per quan, per quan vingui tot el contrari, però bueno, hem d'intentar que no, seguim aquesta línia. Ser un rival probablement molt directe i sabent-hi que havia empatat amb el Sabadell la setmana passada i avui podíem dar, donar un cop a la Lliga en aquesta segona posició bastant important. Llavors, sabent de la importància del partit, hem demostrat que, que, estàvem, que estem on hem d'estar. El proper dissabte, el Club Natació Terrassa visita una piscina a priori assequible, la del Waterpolo Navarra. Serà l'últim partit abans de l'aturada nadalenca. Ahir es va reprendre la divisió d'honor femenina d'Uki competició que estava aturada per la disputa del Campionat del Món Sub-21. En el partit més atractiu d'aquesta penúltima jornada la primera volta, la Gara va derrotar a domicili al Terrassa per 0-1. Per la seva banda, l'Atleti va caure amb la Reial Societat per 1-3, un marcador però que no reflexa el bon partit de les decansades. La divisió d'honor femenina d'hoquei herba s'ha reprès aquest cap de setmana després de concloure el campionat del món sub-21. El partit més atractiu d'aquesta vuitena jornada era el derbi que afrontaven el Club Deportiu Terrassa i el Club Egar a les Pedritges i que ha acabat amb victòria de les ratllades per 0 a 1. Tot i això, el resultat ha estat injust pels mèrits realitzats pel conjunt vermell, el que li ha faltat major efectivitat en atac. No han transformat cap dels nou penals còrners, mentre que l'Egara, l'únic de tot el partit, ha marcat en el minut 16 mitjançant Carola Salvatella. El Terrassa ho ha seguit intentant, però la falta de punteria, les aturades de Mariona Giravent i les intervencions de la defensa de l'Egara sota pals han evitat que les locals sumessin un punt. Hem tingut nou penaltis a favor i no n'hem marcat cap i a la segona part elles no ens han arribat ni a l'àrea. I nosaltres hem atacat, hem atacat, hem atacat, però bueno, al final els porters juguen, la Mariona ha fet un partidàs i ells han defensat bé. Al final pues, ha sigut per un detall, un detall que tampoc eh, tampoc esperava un retall, esperava més goles, eh, la veritat, perquè tenen molt talent individualment aquest equip de Terrassa i poden romper i poden fer, hem vist avui, que ens han fet sofrir en la nostra àrea. Amb aquest triomf, el conjunt d'Andrew Wilson es consolida al quart lloc, mentre que l'equip de Ferran dia és sisè i no té encara garantida la classificació per la Copa de la Reina. Qui té complicat per accedir al torneig del CAO és l'Atlètic, penúltim classificat, després de perdre per 1 a 3 amb la Reial Societat a Cansales. Tot i el bon partit de les groc i negres, les dones Tiarres han tret profit de la seva major experiència. Elisabeta Patxela ha posat per davant el seu equip en aprofitar un refús en curt de la portera local. A la represa, Virgínia González, en un contracop, ha fet el 0 a 2. Cristina Escudé ha retallat distàncies per l'Atlètic, però Patricia Maranya, de penal, ha acabat sentenciant el partit. Ha sigut un dels millors partits de la temporada del nostre equip. Um, sí que és veritat que al principi, el primer quart, hem començat molt adormits. La Real ciutat és un equip que pressiona molt fort i d'aquí ha vingut el seu gol. Però després l'equip s'ha anat recuperant, hem anat guanyant confiança. Jo penso que el segon, el tercer i el quart quart han sigut completament nostres. Hem tingut tancat l'equip contrari, hem jugat molt millor que elles. I jo penso que hagués estat just doncs, treure algun puntet, si no la victòria, l'empat seguríssim. Diumenge vinent, l'última jornada de la primera volta en joc, la classificació per la Copa de la Reina. No deixem l'hoquei, però parlem de l'hoquei Lliga Femenina, perquè demà al vespre jugarà un partit avançat de la desena jornada d'aquest proper cap de setmana. És el que disputaran el pavelló de la Maurina, el Covesa Esfèric, amb el Mataró, a partir de dos quarts de nou. Les llegarenques, després de guanyar el fins ara líder de la Lliga, el Manlleu, en el darrer partit, buscaran sumar el segon triomf consecutiu a casa. Serà contra el Mataró, que ocupa l'onzena posició, amb set punts, tres menys que l'Esfèric. Tant les maresmenques com les agarenques tenen dos partits menys. Les de Santi Llobet, qui està dirigint l'equip agarenc en els darrers partits, tenen una setmana atapeïda, ja que han d'enfrontar dijous un nou partit. Aquest cop, el corresponent al passat diumenge, el de la novena jornada, a la pista del Cerdanyola, serà a les 10 de la nit. I acabem els esports amb bàsquet. En el marc del primer campus, Ibecoach, la Jet i el Sant Pere han unit esforços en una iniciativa conjunta que vol tenir continuïtat. En aquesta primera experiència han participat jugadors d'un equip i entrenadors de l'altre amb l'objectiu que els joves esportistes puguin perfeccionar la seva tècnica en el joc. Primera experiència de col·laboració entre dos clubs de bàsquet de Terrassa. La JET, la Joventut Esportiva Terrassa i el Sant Pere s'han unit per un cap de setmana en el primer campus IB Coach amb l'objectiu que els joves esportistes puguin perfeccionar la seva tècnica en el joc. D'aquesta manera, els jugadors del Sant Pere han pogut comptar amb l'assessorament dels entrenadors de la JET. La voluntat és que aquesta primera trobada sigui només un punt d'inici per a moltes més col·laboracions. Crec que la col·laboració ha de ser per millorar el bàsquet de la ciutat, tal com diu el Marc. Eh, aquesta és la primera, la primera activitat que fem conjunta i esperem que no sigui l'última i per, la, per, per el que ens sembla no serà l'última. Pensem que, que pot tenir eh, molt futur aquesta, aquesta vinculació, però també convidem a tots els altres clubs de la ciutat a que puguem fer coses plegats pel bé del bàsquet. És a dir, si competim entre nosaltres, algú perdrà. En canvi, si col·laborem entre nosaltres, creiem que qui en sortirà guanyant és el bàsquet. El tir, la rapidesa, el vot, els canvis de ritme, són només algunes de les accions que els jugadors i jugadores han pogut practicar. Els entrenaments normals no especificen tant, diuen voteu fort, o... però no diuen en quines parts tenim d'acabar el vot o en què tenim de fer-ho, saps? Aquí ens ajuden a perfeccionar més la tècnica. És sumar per l'esport i en aquest cas a intentar aconseguir no que un jugador o una jugadora estigui en un club o l'altre, sinó que un jugador o jugadora de Terrassa, faci bàsquet i no faci un altre esport, sinó que faci el bàsquet, que és el que ens agrada a tots. Tant la JET, íntegrament formada per equips femenins, com el Sant Pere, que competeix majoritàriament en categories masculines, esperen seguir teixent vincles entre ells perquè la pilota no deixi d'entrar a la cistella. Imatges d'aquest campus en una jornada on no hi ha hagut competició de lliga i bé, en aquestes iniciatives l'Urdes va molt bé per això, no? perquè els joves agafin aquesta tècnica de joc, la perfeccionin i el més important, aquestes sinergies que hi ha entre clubs que jo crec que s'hauria d'anar potenciant també aquí a Terrassa. Sumar, no? I sumar tant. esforços. I tant. Moltes gràcies, Vinc Joan. Veient, Fins divendres. Fins divendres, adeu. D'aquí a dos dies arriba a la cartellera un nou episodi de la Guerra de les Galàxies, una de les sagues amb més seguidors. Aquest cap de setmana, per refrescar tot l'argument i tota la trama, el casal popular, l'Azur, ha organitzat la projecció de les 7 pel·lícules emeses fins al moment tota una proesa tenint en compte les més de 10 hores que comporta veure-les totes. Aquest dimecres els fans podran gaudir els cinemes de la nova entrega Rock One.. Prodis torna a celebrar el Nadal representant els pastorets. Prop de 25 persones del Centre de Paràlisi Cerebral han interpretat sobre l'escenari del teatre principal la popular obra teatral nadalenca aquest passat divendres. La bona acollida de la passada edició, tant per part del públic com dels mateixos actors i actrius, ha fet que aquest any es repeteixi l'adaptació de Prodis del text de Folk qui Torrass. L'equip que ha preparat la representació ha necessitat mesos per adaptar el guió, crear els decorats i enregistrar les gravacions de música i veu que s'utilitzen. no és? La delegació terrassenca del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya acull fins al proper 11 de gener una mostra retrospectiva de les escultures amb vidre laminat del terrassenc Pere Soler. Mirades, que així es titula l'exposició, recull peces de les diferents etapes de l'autor des del 1992 fins a l'actualitat. La creativitat i la imaginació han quedat representades en vidre laminat a l'exposició Mirades, del Terrassenc Pere Soler. L'exposició és un recull de la seva obra, des que va començar l'any 92 fins al dia d'avui. Les peces exposades són una mostra representativa de diverses etapes viscudes per l'autor. La seva principal característica és l'ús del vidre per a totes les seves peces. Pere Soler treballa el seu art com a goig, tracta de passar-s'ho bé, tot i que procura canviar d'estil entre obra i obra. El Terrassenc assegura agafar qualsevol inspiració, des de la natura fins a experiències personals. Altres cops intenta esculpir peces ja fetes amb altres materials, però amb la dificultat de fer-ho amb vidre. Soler va començar a treballar amb aquest material quan va aprendre a soldar-lo en fred i veia com les formes que sortien eren interessants. Bé, bueno, jo sempre bueno, m'ha agradat el, el tema de, del vidre, sempre m'ha fascinat. El que passa és que bueno, el vidre és un, és un material que sempre s'ha treballat molt en fusió. I jo la fusió doncs, bueno, m'encanta, m'agrada però jo buscava alguna cosa més, eh, vull dir, la superposició de vidres, o el que es diu vidre amb làmines, laminat, i llavors crear formes a partir de, les làmines o del vidre laminat. Mirades és una combinació de figures estètiques i representacions d'experiències, una barreja entre equilibri i lluminositat. La mostra es pot visitar a la sala d'exposicions de la delegació del Vallès del Col·legi d'Arquitectes fins al proper 11 de gener. Ho deixem aquí. Poden seguir l'actualitat de la ciutat en properes edicions d'aquest informatiu, als butlletins horaris de la ràdio municipal, al web terrassadigital.cat o a les xarxes socials de Canal Terrassa. Gràcies per la seva atenció, que acabin de passar una bona nit i fins demà.